Miguel Ángel Campano, Amadó, José Manuel Broto, Susana Solano i Luis Gordillo són només alguns dels noms totèmics de l'art contemporani nacional. Algunes de les seves obres s'exposen aquests dies al Casal Son Tugores amb motiu de la 16a edició de l'art que es va inaugurar el 1 de juny. Les exposicions principals, però, romandran obertes al públic fins al 20 de juliol. Tenim un programa expositiu que és bastant extens en diferents exposicions col·lectives que se presenten aquí en el Casal Son Tugores, com pot ser la col·lecció Mayor. I després tenim una exposició que es diu Observatori, amb un total de 16 artistes, que també és una exposició eclèctica, on hi caben artistes més reconeguts, amb artistes més joves, en diferents llenguatges, i que vol ser, com pot explicar el nom, un ventall, vol mostrar un ventall ampli de la creació contemporània actual. Precisament coincidint amb l'art, es va inaugurar també el nou espai que la galerista Natalia Bento ha obert a Alaró. Ho ha fet amb una exposició col·lectiva en què participen fins una quinzena d'artistes com Yasmín Luna, Rafa Forteza, Catherine Kirk, Òscar Bento i Pep Llambies.